Molt bé, maco! Vamos, vamos! Segon! Estem molt lluny, nosaltres, dels equips que estan lluitant per un altre objectiu. Estem molt lluny a nivell competitiu, a nivell de moltes coses i avui s'ha pogut veure, no? Nosaltres hem intentat controlar el nostre partit, passa que amb dos errors nostres, concedint molts córners, sabien que ells eren forts aquí, concedint córners i intentant no complicar-nos molt a darrere, en si quan han vingut els dos gols. És cert que hem pogut aguantar uns 35-40 minuts a la primera part. Ells tenen gent de molta qualitat, ens han creat alguna ocasió, però no diria de molt perill, però ells la veritat és que m'ha agradat molt, tenen un grandíssim equip i és normal que estiguin lluitant per dalt, no? La segona part, doncs, nosaltres puc dir que l'esforç dels jugadors sempre hi ha estat, l'únic que correm sense sentit i bueno, són coses que hem de corregir i intentar competir millor. Bueno, més un partit que sabíem que ells venien d'una situació complicada i no tenien cap mena de dubte que ens pensaven que podia venir una mica més apretant-nos a dalt, hem volgut replegar una miqueta més del que al principi teníem preparat, però bueno, en pilota hem estat molt bé, no els hem donat cap tipus de facilitat a poder organitzar-se ells a les transicions, que tenen jugadors molt ràpids, en Gueric, en Patrís, i els hi hem fet dos gols molt seguits, que això pràcticament jo crec que els ha eliminat ja del partit. Després a la segona part hem fet el tercer i llavors sí que hem tingut 10 minutets de desconnexió, que ens hem posat el 3-1, semblava que ens entrava una mica la por, una mica al cos, però bueno, hem tingut el partit totalment controlat i no ha passat res més. Ens han ficat 2 gols seguits abans d'acabar la primera part i a la segona hem intentat retallar aquesta distància, però la fatiga i el cansanci que teníem ens ha passat factura. Hem corregut molt i hem treballat molt, però bueno, ara seguir endavant i a pensar a l'Espanyol i intentar treure els 3 punts.